Entro aqui. Vale, pots provar això de fer... No ho sé, això, Sovint em sento atrapat pel meu propi malson i tinc ganes de cridar cada dia molta gent que es troba sola cada dia en algun lloc puja el tren de menjar.
Atenció, l'ajuda sarà battuta la 11 h 37 minuti. Via 5.